no, jo el que volia fer l'incís amb això del mirar el que deia l'Auri, el pescado, aviam. Jo el que miro és amb el que són coses envasades. Jo si vaig a comprar un peix, vaig a comprar el peix que a mi m'agrada. De festa major. Ahí no puedes comparar. O no el compro. Ahí no hay la carn, comparación. exactament el mateix. Però les coses envasades em refereixo, perquè si haig de comprar una marca blanca que em surt més barata, no compraré una marca que la pagaré més. Claro, si tú la pruebas y ves que no te gusta, no volverás a comprar. Acabas de decir algo muy importante que está ocurriendo. Pero yo me suelo fijar, porque solemos salir bastante, que bueno, sábados y domingos y viernes por la noche, los restaurantes siguen igual casi que siempre. Sí, això també en és aquella veritat. zona, vamos a decir, Los de los restaurantes no lo dicen eso, dicen la juventud, tengo hijos de una edad de 35. Vull dir que és veritat que es diu. Sí, es diu sí. Digues, Pedro. Tengo hijos de 37, 36, y sí que suelen, pues bueno, con los niños, decir, bueno, en vez de irnos a un restaurante vamos a preparar la pizza y comérnosla en casa. Es cierto, pero yo quisiera encadenar una pregunta con la cesta de la compra. ¿Hemos pensado en los intermediarios para esa cesta de la compra en, vamos a decir, en hortalizas, en productos que si pasan directamente del productor Sí, digue-li als pagesos. Exacte. No sé si tu avarís consum propi tot o distribueixes sí, no, consum propi. Per consum propi. Sí. Ahí es donde tenemos el gran lastre, pienso conoce yo. el problema. Coneixem molt bé el problema. I és veritat, perquè a més el pagès està patint, a part que aquests últims dies estem veient quasi bé totes les notícies que estan sortint per televisió al cantó pel cantó de Tarragona, que s'han de fer inclús les vigilàncies perquè els estan robant. Avui parlava un dels musclos. En aquest cas, maquinària, més que... Maquinària, però mireu, a Sant Vicenç de Montalt, doncs no fa gaires dies, hi ha 2 o 3 pagesos, un pagès, doncs concretament li van netejar un tros de maduixes que tenia. Aquell home es guanya la vida pràcticament, doncs quan va anar a collir les maduixes ja els havien collit. Tal com va explicar, doncs aquelles maduixes no eren per consum propi. Aquelles maduixes devien anar a parar amb algun mercat, no? Amb alguna parada. I els músculs que han dit avui per televisió? Avui han dit pels músculs per televisió, exactament. Músculs també robats. Sant Carles a la Ràpita, no? Sí, quilos de músculs que allò no era per consum propi, és que la robat era per vendre. Llavors, clar, el que han fet és prendre atenció perquè aquests músculs no han passat un procés de depuració. O sigui que el compri, corre el risc que fa algun problema. A reincidir en el tema, sería conveniente, ya que se están hablando de medidas, de controles, un poco apoyar este tema cara a la bolsa del ciudadano, cara a la recaudación, porque a través del mundo del intermediario se están escapando unos pagos fiscales astronómicos. Quien quiera leer ahí están los temas de la ganadería, ahí están los temas de la agricultura en Castilla y León, que las producciones se están dejando en tierra porque cuesta mucho más caro pagarle a la gente que viene a trabajar que coger esas frutas o llevar esos animales al matadero correspondiente. Una coseta més abans que marxeu. Ja sabeu que avui 27.000 alumnes de tot Catalunya han acabat la selectivitat, tot i que demà alguns encara tenen exàmens per pujar nota. Us recordeu d'aquells temps d'estudiants? Jo no tinc aquest problema. No? Jo ja no me'n recordo, fa tants anys ja. Els que vam néixer just directament al món laboral, no? Perquè, doncs, amb 11 o 12 anys a treballar, vull dir, això per mi, concretament... Jo tampoc, no he passat... De quan estem parlant? De l'any 55, més o menys. Del segle passat, això, eh? Sí, del segle passat. I tant. I la veritat sigui dit, no me n'arrepenteixo cap mica, perquè penso que el carrer, el treball, ens va formar i ens va forjar. I la universitat que vam tenir va ser aquesta. I avui per avui, a mi veient tot tal com va, a mi no em sap gota de greu haver viscut aquell procés. Perquè ja veus on estem i els que ens han portat aquí tenen molts estudis. Per això mateix. Sí, senyor, exactament. I els que heu estudiat, quins records teniu? Bueno, jo recordo, soc recient nascut a la postguerra, l'any 42 concretament, i llavors aleshores treballava i estudiava en règim nocturn. Vull dir, primer a l'Escola del Treball, després a Pèrits i després enginyeria. Aleshores era una època que al govern d'en Franco li interessava que tingués gent titulada. I la veritat que tenia moltes facilitats perquè podria considerar que la carrera me la van regalar, així de clar, no?
Vull dir, com tal que assistissis a les classes, doncs ja era un mèrit. La majoria de classes tenies el substitut del titular, perquè moltes vegades un professor que tenia la titularitat a l'Escola Industrial de Barcelona estava a la Universitat Laboral de Tarragona a la mateixa hora i al mateix dia. Fantàstic. Això comportava allò. Clar, està bé. En règim nocturn començàvem de 6 a 9 del vespre i tu anaves a les 6 de la tarda i trobaves que no s'havia presentat el professor, ni el substitut del substitut. Yo recuerdo en el Instituto Balmes, pues bueno, que tenía que copiar los libros de textos porque no existían en braille, y los compañeros hacían el sacrificio de dictarme y muchos inconvenientes. Un día, una anécdota, en el Instituto Balmes hay 2 escaleras, una que sube por la derecha y otra a la izquierda. En el medio había un cuadro de un señor que no recuerdo quién era, de la Edad Media, el que ponía el hombre que nunca tuvo miedo, y un compañero mío le puso abajo con lápiz porque nunca se examinó. És una de les grandes realitats que puse, los nervios. Sí, certament sí. Escolteu, abans de marxar, m'heu de dir què passa el 7 de juliol. A Sant Vicenç. Sí. És el dia dels jubilats de Sant Vicenç de Montalt. Es fa la setmana de la gent gran aquest any. I comença algun programa de ràdio, dia 7 de juliol, alguna a les 6 cosa. de la tarda, si no passa res i tot va com ha d'anar, s'inaugurarà un programa de ràdio d'una hora setmanal. I així ens ho agraïu? Ens voleu fer la competència? Home, si podem fer-la, perquè no? És bon senyal, no? Sí, la competència és bona, no? Ja marcat per tothom, eh? Per això mateix. A més, això serà totalment lliure, desinteressat i totes aquestes coses. Yo pienso que la profesionalidad está por encima a veces de la afición, se aprende. I el Pedro el porteu també? Home, per força. Quin remei, no? Todos no, Quin remei. Pedro Curado, Àurea García, Barís Marc, Carme Parcerisses, Jordi Comalat, moltes gràcies. Que vagi bé l'estrena al 7, si no ens veiem abans. Una abraçada. I fins la propera. Moltíssimes gràcies i fins la propera, si Déu vol.